El castellfollitenc Genís Grau disputarà aquest dissabte a partir de les 4 de la tarda el seu primer mundial en categoria elit de triatló, que celebrarà la ciutat alemanya d'Hamburg. En condicions normals, aquesta hauria estat una prova més de les sèries mundials, però amb la pandèmia pel mig, la Unió Internacional de Triatló ha decidit resoldre la temporada en una única prova. Serà el meu primer mundial absolut i vinc amb moltes ganes i esperem fer-ho al màxim de bé. L'objectiu principal serà intentar de mantenir-me en carrera tot el que pugui i aviam què tal. Jo crec que serà molt trencacames i a l'hora de baixar a córrer doncs, passarà una miqueta de factura. Mantenir-se en el grup de davant serà complicat, ja que hi haurà molts d'estirades i esperem fer-ho el millor possible. Molt segurament dissabte serà un dels dies més especials de la carrera esportiva del Garrotxí fins al moment, una prova de la qual espera gaudir i aprendre, i és que al seu costat hi tindrà els millors esportistes en la seva disciplina.